Hola, bon vespre. Us donem la benvinguda a tots, tant els que ja vareu venir divendres passat com a les noves incorporacions, a aquesta segona sessió del monogràfic Sent els ocells, 4 lectures atentes de Mercè Rodoreda. Jo som na Catalina Mir, membre del grup de coordinadores i qui avui presentarà la ponent, na Irene Zurrón, que és també coordinadora d'aquest cicle i bona amiga, per la qual cosa em complau doblement introduir-la. Ella ens oferirà una lectura centrada en el que es considera un dels grans motius de la literatura, el suïcidi, un motiu entorn del qual, de fet, està elaborant una tesi doctoral. Na Irene Zurrón és graduada en Llengua i Literatura Catalanes per la Universitat de les Illes Balears, on a més ha cursat el màster en formació del professorat. També ha fet un altre màster en Humanitats, Art, Literatura i Cultura Contemporànies a la Universitat Oberta de Catalunya. Ha estat lectora de català a la Universitat de Lió, professora de secundària i actualment compagina la tasca d'investigadora amb la de professora associada a 3 universitats, a la de Barcelona, a l'Autònoma de Barcelona i a la Universitat Oberta de Catalunya, així mateix. Bé, és investigadora, és professora, però també escriptora. El 2021 ha publicat la seva primera novel·la, que tenim aquí, que és La tribu enmig de la muntanya, guanyadora del Premi de Narrativa Infantil, del 30è Premi de Narrativa Infantil Carmesina. I ara sí, podem passar a sentir la seva intervenció, aquesta no especialment dirigida a un públic infantil, crec, però igualment interessant, que du per títol Més val morir que viure lligat i presoner, la representació del suïcidi a la narrativa rodorediana. Irene, endavant, quan vulguis. Molt bé. Bé, moltíssimes gràcies, Catalina, per la presentació tan amable que faig sempre. També a Ana Llucia i a Ana Maria per coordinar aquest cicle en joc, que és una passada fer-hi feina, i per descomptat a l'Escola Municipal de Mallorquí per totes les facilitats, l'ajuda, la predisposició que han posat a l'hora d'organitzar aquest monogràfic, i en el CEP de Manacor, que ha estat una passada fer-hi feina. Doncs vaig a començar, d'acord? I el títol de la meva conferència, com ja ha dit la Catalina, és Més val morir que viure lligat i presoner. Això és una frase que he extrat de la plaça del Diamant, que segurament serà l'obra que més us ressona de Mercè Rodoreda, i és una frase que diu un personatge, el Mateu, que és un amic de la Colometa i del Quimet, i ho diu quan arriba el primer colom. Quan arriba el primer colom a la casa, que sabeu que allò es torna en un infern de coloms, doncs aquest personatge, que és un dels personatges més assenyats, diu més val morir que viure lligat i presoner, en referència a aquell pobre colom que està lligat. I aquesta sentència a mi me ressona molt en tota l'obra rodorediana, i és per això que l'he posat en el títol, perquè crec que és una sentència que es podria aplicar a moltíssims dels personatges de Rodoreda, que és una mica el que intentaré explicar avui, en aquesta idea insistent en Rodoreda en què la vida només val la pena ser viscuda si és una vida plena, si és una vida bona. La tesi que estic preparant precisament és sobre el suïcidi a la literatura catalana i en concret a l'obra i a la narrativa de Mercè Rodoreda. A l'obra de Mercè Rodoreda abunden aquests personatges que es van qüestionant contínuament la voluntat de viure i es plantegen la mort com un terme desitjable. Podem dir, per tant, que es tracta d'un tema estructural, d'un tema significatiu que atravessa tota l'obra de l'autora i en alguns casos podríem pensar que potser és una ressonància biogràfica, que són les experiències autobiogràfiques de Rodoreda que acaben sent ficcionades. De fet, en el pròleg de Mirall Trencat, un pròleg magnífic, Rodoreda diu una sentència que és una novel·la és també un acte màgic. Reflecteix el que l'autor porta dintre sense que gairebé sàpiga que va carregat amb tant de llast. Aquestes pistes en diferents episodis de l'obra de Rodoreda ens podrien fer interpretar aquest desig de morir o aquest suïcidi en termes biogràfics. Tanmateix, a l'hora d'enfrontar-me al tema, tot i que això és una tentació que de vegades he tingut, he preferit no abusar del biografisme de l'autora
perquè penso que aquestes experiències viscudes, que després es van transformant en temes literaris, no només provenen d'unes experiències vitals, sinó que també provenen d'experiències de lectura. És a dir, que Rodoreda s'enriqueix també de tot un entramat de textos que després ella insereix a la seva obra. Tot i que a les entrevistes ella sempre feia un posat una mica ingenu quan li preguntaven per referents i de vegades es mostrava com una persona poc llegida, que ignorant fins i tot, que havia anat poca escola. Jo crec que era una façana, que en realitat és una persona cultíssima, és una persona que domina la tradició literària i a la seva obra, tot i que de forma molt discreta, ressonen moltíssims de textos com la Divina Comèdia, com Madame Bovary, com Anna Karenina, com tota l'obra de Virginia Woolf, textos on el tema del suïcidi és molt central, com veureu. De fet, en les entrevistes i també en el seu dietari personal, en alguna ocasió, quan Rodoreda, poques ocasions, parla del desig de morir i del suïcidi, en una ocasió molt concreta, ella diu que és cert que de jove ella tenia ànsies de morir o va sentir desig de morir o es va plantejar si la vida valia la pena o no valia la pena, però que aquestes ànsies de morir ella les identificava amb una novel·la de l'Émile Zola, que es diu La faute de l'abbé Mouret, la culpa del pare Mouret, en què precisament la protagonista, l'Albine, se suïcida amb la seva habitació plena de flors. I aquesta imatge, que és una imatge romantitzada, doncs a la Rodoreda li agradava molt i diu que ella també pensava en matar-se rodejada de flors. Clar, és una imatge més poètica que no una imatge real de suïcidi. Per tant, i per això, jo sostenc que quan parlo de Rodoreda i suïcidi, no parlo d'experiències vitals seves, sinó que parlo d'experiències literàries, perquè per mi ella ho fa de forma literària, el tema del suïcidi. Quan vaig començar amb aquesta investigació sobre el suïcidi i la literatura catalana, ho vaig fer adonant-me que hi havia moltes escriptores que a les seves obres parlaven del tema del suïcidi. Tenim la Dolors Monserdà, la Maria Aurèlia Capmany, la Marçal, la Maria Barbal. És com un leitmotiv que apareix sempre de forma recurrent. I aleshores això em va fer pensar si és que les experiències d'aquestes dones o la situació en què se trobava els hi feia recórrer en aquest tema tan angoixant, no? Com una sortida davant l'opressió que sentien. Però és cert que a mesura que he anat avançant amb la investigació em resulta molt complicat el fet d'associar el tema amb el gènere de l'autora. Em sembla molt problemàtic. I, de fet, em sembla més fructífer analitzar com la representació del personatge, és a dir, si el personatge es representa com a personatge masculí o femení, què significa el suïcidi? És a dir, crec que aquí és més productiu que no el gènere de l'autora, sinó com es fa la representació d'aquell personatge. Es representen igual els personatges masculins que femenins que se suïciden? Doncs no. I jo crec que aquí és més interessant endinsar-s'hi. Això m'ha portat, a l'hora d'enfrontar-me en aquesta temàtica, m'ha portat a fer una revisió dels estudis que existeixen sobre literatura i suïcidi que l'estudien al llarg de la història, per adonar-me de quins eren aquests tòpics, aquests motius comuns. La majoria d'estudis que s'enfronten al suïcidi literari el que fan és analitzar si el tema dins l'obra com és tractat moralment. És a dir, si el tema és rebutjat, si el tema, al contrari, és motiu de reivindicació, d'honor, aleshores comparen la moral de l'època, l'estètica de l'època, la religiositat de l'època i a partir d'aquí analitzen l'obra literària i veuen en l'obra literària un reflex de la realitat. Una mica aquell mirall de quan Flaubert parla de... No, Stendhal parla del mirall, el camí, no?, que reflecteix la realitat. Doncs una mica això és el que fan els estudis. I aleshores veiem que si separem en èpoques cronològiques la història de la literatura, se sol associar una sèrie de tòpics en relació amb el suïcidi a cada una de les èpoques. Jo ara en faré un resum molt breu i tot i que ara sembli que no estic parlant de Rodoreda, en realitat, en aquestes obres que jo estic evocant, jo hi veig un ressò després en com Rodoreda reformula aquest tòpic. És a dir, no puc entendre estudiar el suïcidi a Rodoreda sense entendre les obres que ella ha llegit, sense entendre aquest motiu situat històricament, és a dir, tota la tradició històrica d'aquest motiu. I per això en faig una petita revisió, d'acord?
A l'antiguitat clàssica es considera que el bressol de la literatura, i fixem-nos que faig una distinció cronològica molt eurocèntrica, però és que la majoria d'estudis la fan d'aquesta forma, per tant és molt complicat de fugir-la, i per tant són èpoques històriques centrades en Occident. Segurament seria molt interessant fer un altre tipus d'estudi amb altres cultures, però no és el nostre cas, vist que Rodoreda se situa aquí. Doncs a l'antiga Grècia el suïcidi en principi no es criminalitza. Aleshores veiem, per exemple, com Homer remet en el primer suïcidi literari, que és el de Iocasta, i ho fa amb normalitat, sense criminalitzar-lo. També a la mitologia grega el motiu del suïcidi és un motiu recurrent. De fet, els crítics mostren que hi ha més suïcidis femenins que masculins en la mitologia grega i que les dones, de fet, fan servir mètodes per matar-se molt més variats. El més habitual és que els personatges mítics femenins es pengin, segurament perquè això es pot fer amb materials quotidians que troben a prop seu. Després, el més habitual és que es llancin al buit i després que s'apunyalin, però que s'apunyalin amb l'espasa del seu marit, que normalment ha mort. Aleshores, quan ha mort el seu marit, elles es donen mort amb el mateix instrument. Els personatges masculins, en canvi, es decanten principalment per llançar-se al mar o al riu i, en segon lloc, per apunyalar-se. A més, la crítica s'adona que les causes de la mort difereixen segons el sexe dels personatges. Les motivacions dels personatges femenins són, sobretot, l'amor, és a dir, que han estat abandonades per la persona que estimaven o han estat rebutjades, la pèrdua, normalment, d'un familiar home, i també la vergonya o la humiliació, sobretot per casos de violació o d'incest. En canvi, en el cas dels homes, els motius principals que els porten a treure's la vida són la pèrdua d'una persona estimada, també, però no necessàriament la muller, sinó d'una persona estimada, la ràbia, la bogeria i el sacrifici per motius patriòtics o religiosos. És a dir, que veiem que és diferent. A grans trets, els personatges cerquen una mort heroica i ben sovint la culpa té molt pes en el desig de morir. Tanmateix, tot i que la literatura sigui un motiu freqüent, a la població no és tan ben vist el suïcidi, sinó que la població grega concep el suïcidi en tota una sèrie de tabús perquè, de fet, hi ha una por molt forta a matar algú de la teva mateixa sang, és a dir, un familiar. Però, clar, quan et mates a tu mateix també estàs matant algú de la teva sang i, per tant, això genera molta por. I, de fet, també hi ha filòsofs com Plató o Aristòtil que diuen que matar-se és contradir la voluntat divina i que, per tant, no ho pots fer. En el cas del poble romà, el suïcidi també és un assumpte pràctic i s'accepta sempre que es consideri racional i justificat per una causa. Alguns suïcidis, de fet, sí que són considerats delicte. Quins són? El de l'esclau. I per què? Doncs perquè si mor l'esclau et fa perdre diners, perquè tu has fet una inversió en aquell esclau. I, de fet, anècdota històrica, els esclaus tenen una garantia de 6 mesos. De manera que, si es maten o si ho intenten, el propietari pot recuperar la seva inversió. També està prohibit que se suïcidi el soldat, perquè forma part del capital de l'Estat, i també el criminal que encara ha de ser jutjat per decidir si se li confisquen o no els béns, és a dir, no pots escapar d'un judici matant-te. A la resta de casos sí que està permès si l'assemblea considera oportú que te suïcidis. Aleshores, a la literatura romana, de fet, trobem obres com les Heroides o com les Metamorfosis d'Ovidi, en què apareixen molt sovint suïcidis femenins, de fet, de dones que han estat rebutjades i també suïcidis en parella, suïcidis amorosos com el de Piram i Tisbe, que per cert serà el que inspirarà el de Romeu i Julieta de Shakespeare. De fet, hi ha un altre motiu literari i és que és habitual que la persona que es vol venjar del seu estimat, que l'ha abandonat, a l'hora de suïcidar-se, ho faci a la porta del seu amant, perquè així li farà sentir remordiments i tacarà la seva imatge, si apareix mort just allà davant. De fet, el penjat, així com l'ofegat, és una mort que fa molta por a l'antiguitat perquè té molt mal aspecte. A l'edat mitjana, en canvi, el suïcidi ja es revesteix de forma diferent
i rep una consideració de pecat mortal i és rebutjat, perquè és un temps històric molt afeccionat pel cristianisme. I això segurament explica que en la literatura el suïcidi aparegui tractat sobretot des de paràmetres morals. Tanmateix, la condemna cap al suïcidi de l'edat mitjana no és immediata, sinó que, per exemple, l'estoïcisme romà, que s'assimila ràpidament amb el primer cristianisme, impulsa el suïcidi sota la forma de martiri. I, de fet, podem considerar que els primers cristians que tenien una tendència molt forta cap al martiri, en certa forma el que feien era suïcidar-se. Això potser és controvertit, però en certa forma. I, de fet, en els textos bíblics, a l'Antic Testament, els suïcidis són molt abundants i no es tracten en cap cas en paràmetres morals, sinó que es diu que els suïcides s'enterren i, per tant, si se sepulten mostra que no hi ha rebuig cap a aquest fet i solen ser morts honorables. Mentre que en el Nou Testament això ja canvia perquè l'únic suïcida, si no entrem en altres controvèrsies, però l'únic suïcida que apareix al Nou Testament és Judes Iscariot. En el cas de Judes ja sí que hi ha tota una condemna moral terrible sobre el personatge que, de fet, Judes representa, com cap altre a l'edat mitjana, la figura de l'avarícia, la traïció i l'horror del suïcidi. Sí, i és molt abundant les representacions teatrals durant l'edat mitjana on apareix aquesta figura que representa tot el mal i el suïcidi és ja com a la culminació del mal absolut d'aquest personatge. De fet, el Sant Agustí, qui poc abans d'encetar-se l'edat mitjana, a la Ciutat de Déu, fa el primer argumentari contundent en el marc del cristianisme en contra del suïcidi. Tanmateix, això no impedeix que la mort i l'exaltació a la mort es continuï sent present al llarg de l'edat mitjana i que culmini fins al segle XV. De fet, durant l'edat mitjana, la representació gràfica i literària de la mort i també de la descomposició del cos, així com la meditatio mortis o les tradicionals danses de la mort, són un paisatge molt freqüent. Per tant, la mort és contínuament present a l'edat mitjana. I si ja ens anem cap al final de l'edat mitjana, tenim dues obres molt potents i que ressonen moltíssim a Mercè Rodoreda, que són la Divina Comèdia i també la Celestina. En el cas de la Divina Comèdia ens interessa perquè és una obra que ha rebut moltíssima atenció i que mostra perfectament aquesta repulsa i aquesta por cap al suïcidi de l'edat mitjana, tot i que també amb certa ambivalència. En el cant 13 de l'Infern, de la Divina Comèdia, és on Dante situa els suïcides, en el 7è cercle de l'infern, d'acord? Perquè sabeu que a cada cercle hi ha cada cercle de l'infern hi ha uns condemnats diferents. Doncs és en el 7è cercle on situa els suïcides. I ho fa, i això recordeu-vos perquè l'altre dia que la Maria parlava de la mort i la primavera, jo crec que és una imatge que ens ressona moltíssim. Diu, en un bosc, és en un bosc on les seves ànimes creixen en arbres espinosos, mentre les arpies s'alimenten de les seves fulles. I després del judici final, és a dir, això és la condemna que han d'anar patint, les ànimes estan en arbres espinosos amb arpies que es van alimentant de les fulles i quan arribi el dia del judici final, els cossos dels suïcides penjaran de les branques d'aquests arbres eternament. I a mi això és una imatge que me recorda molt el ritu que estava explicant l'altre dia la Maria de la mort i la primavera. També a la Celestina em ressona perquè tenim el personatge de la Melibea, que ha despertat moltíssim d'interès, que, com sabeu, és un personatge que s'acaba llançant de dalt a baix d'una torre. La figura de la dona que es llença de dalt a baix d'una torre és una figura prefixada en aquesta època i tenim moltíssims personatges femenins que segueixen el mateix esquema. Tenim la Fiametta, tenim moltíssim. De fet, si ara teniu en ment el Curial i Güelfa, us en recordareu d'aquell passatge en què Camar el que fa precisament és això, és llançar-se de dalt a baix d'una torre perquè no vol que l'obliguin a casar-se i perquè està enamorada de Curial. Això és una mort molt tipificada a la tradició medieval i sol produir-se per dones que volen escapar-se de la infàmia, que volen escapar-se d'un matrimoni, que senten culpabilitat, i està molt interpretada en el sentit que el fet que es llancin d'una torre com a símbol de connexió entre la terra i el cel, una torre que representa l'espai privat, però elles es llancen cap a l'espai públic, un espai públic que les condemnarà, que les assenyalarà,
el seu cos destrossat al terra. Doncs aquí s'ha vist molt de simbolisme, jo crec que és una imatge molt potent, i a mi em ressona, tot i que no sé si ja és un poc forçat, però a mi em ressona a la imatge de mirall trencat de Maria, que es llença també de dalt a baix de la seva habitació de nena cap a l'exterior, cap al jardí, un jardí on ella romandrà. Per tant, també és una imatge que em ressona i que podem parlar de la importància dels espais, també de l'espai privat, de l'espai públic, no? I què significa fer públic el teu suïcidi, què significa exposar-te a l'escarni públic, no? Que és el que fan aquests personatges femenins. Seguim avançant i arribam en el Renaixement, on hi ha una obertura amb el tractament moral del suïcidi gràcies sobretot a la recuperació dels models clàssics. Aleshores, la mort comença a enfrontar-se amb certa resignació i el suïcidi torna a contemplar-se com una possibilitat. De fet, en el segle XVI, el suïcidi per amor o per no es converteix en un tòpic i basta veure el teatre elisabetià, del qual destaca Shakespeare, on està plegat de suïcidis. De fet, és un tema tan recurrent que a Shakespeare hi ha fins a 15 suïcidis i una tira llonga d'intents i de referències al tema. I Shakespeare és un autor de referència per Rodoreda. De fet, és un amor el que apareix en aquest teatre, és un amor que beu de la tradició cortesana, on els amants aspiren a una unió més enllà del món terrenal i mesclen erotisme, violència, individualitat, alteritat, i segurament Romeu i Julieta és la representació més icònica. Ja avançant cap al racionalisme, la literatura del barroc i de la il·lustració hi ha un gir perquè el suïcidi és un tema que interessa més aviat poc, tot i que es fan moltes reescriptures d'històries i de personatges de l'antiguitat, com per exemple Lucrècia, però el tema es racionalitza. Es veuen els estats melancòlics de cada vegada des d'una òptica més racional, més mèdica, que ja pensa que el suïcidi no es pot considerar un crim, sinó que s'ha de tractar més com una patologia. En canvi, arribem al romanticisme, reacció d'aquest racionalisme, i sens dubte, quan pensem en romanticisme, l'imaginari popular pensa necessàriament en el suïcidi. Tot i que les ciències mèdiques el comencen a tractar com una malaltia que es va escampant, de fet, perillosament, perquè la modernitat sempre s'ha associat a un augment de suïcidis, en el camp de la ficció es torna un motiu molt potent que fa que els personatges es converteixin en herois i heroïnes. De fet, en el romanticisme hi ha una fascinació per la mort i per les estètiques de la mort, pels cementiris, pel lúgubre. I, de fet, els personatges normalment es suïciden també per vehicular una protesta o com un gest passional, com un gest instintiu, no? Que fan com una demostració de sentiment excessiu. De fet, la idea del suïcidi segurament en el romanticisme, el concepte del suïcidi és més atractiu que no la realització del suïcidi en si mateix. És a dir, els personatges molt sovint evoquen el suïcidi, però d'una forma exagerada, d'una forma teatral, però tampoc es suïciden tant, d'acord? És més aquesta teatralització del suïcidi, aquesta exageració dels sentiments. I és una imatge, succeeix de forma molt habitual que comparen aquesta necessitat d'evasió, de fugir en tons exòtics, llunyans, amb el suïcidi com un viatge també, no? Com un viatge absolut, com un viatge que permet una fugida, una evasió, i de fet és molt habitual el contacte dels sentiments del personatge amb la naturalesa. La mort és percebuda sovint com una fusió amb la naturalesa, i aquí retenim també Rodoreda, que de vegades adopta tal immensitat que amenaça la petitesa humana i es fa molt rica en simbolisme, aquesta fusió amb la natura. Durant el romanticisme, sens dubte, és la publicació de Werther una de les fites més essencials. De fet, va desencadenar el que es coneix com a efecte Werther, que no sé si us és familiar, on es deia, i això està molt posat en dubte, però es deia que va augmentar a Europa la xifra de suïcidis perquè els joves imitaven el Werther que s'havia suïcidat perquè el seu amor no era correspost.
Això s'ha posat molt en dubte que realment aquesta epidèmia Werther o aquest efecte Werther realment tingués aquestes conseqüències, però sí que va tenir un gran impacte i sí que va generar una certa tendència, si més no literària, perquè literàriament sí que els escriptors de l'època l'imiten, en fan paròdies, en fan reescriptures dolentes, és a dir, que sí que té molt d'èxit i, de fet, Rodoreda el cita en algun moment com un referent en el Goethe, és a dir, que sí que li ressona. Aquestes tendències romàntiques es poden resseguir a la literatura europea fins un segle més tard. És a dir, que són imatges que queden molt prefixades i que es continuen reelaborant. De fet, en el modernisme encara hi ha un ressò d'aquesta estètica romàntica. Ja si avancem cap al realisme i al naturalisme, ens trobem que la crítica, que s'hi ha interessat molt en aquesta etapa, assenyala un desplaçament en el centre d'interès dels escriptors. Ara ja no és tant els sentiments allò que importa, sinó l'ambient, el context social. És allò el que esdevé una preocupació. Sembla que el suïcidi es torna un acte ambivalent, el qual ja no té un sentit tan clar com podia tenir fins a aquest moment. I, sens dubte, la novel·la realista per excel·lència on apareix el suïcidi és Madame Bovary de Flaubert, que possiblement, juntament amb Werther i també amb Anna Karenina, són les obres on es configura la idea de suïcidi modern. De fet, Madame Bovary ressona totalment a Rodoreda i la seva primera novel·la, que és Soc una dona honrada, que és una obra que després ella no va reconèixer, sembla una reescriptura de Madame Bovary en molts temes. Madame Bovary recorre al tema del suïcidi, però ho fa diferent. Ja no és un Werther apassionat per desamor que necessita morir, sinó que en el cas de Madame Bovary es mor per una cosa molt moderna, que és l'avorriment. Sí, es mor ja no per aquesta passió, sinó perquè la vida no l'incentiva. De fet, hi ha una frase de Madame Bovary que diu: a mi m'agradaria viatjar a París o morir. Li és igual, necessita aquesta evasió, que és fugir, necessita una excitació a la seva vida perquè està casada amb un home absolutament banal, no? Que no li produeix cap tipus d'estímul, viu en un poble petit als afores del món, i Emma Bovary això no la satisfà. Ella necessita més a la seva vida i aleshores tal li és una cosa o una altra. Quan es troba arruïnada, quan es troba perduda, quan troba que la vida ja no la satisfà prou, aleshores se suïcida. De fet, Flaubert va ser acusat d'atemptar en contra de la moral pública per culpa d'aquesta obra perquè no condemna el suïcidi d'Emma, sinó que de fet acaba la novel·la dient Emma Bovary soc jo. Per tant, d'alguna forma hi ha una identificació i una reivindicació del personatge i va ser molt acusat d'això, de no condemnar una dona que és adúltera, que es suïcida. No, ell no la condemna, ell d'alguna forma l'entén. A partir de la meitat del segle XIX, per tant, el suïcidi deixa aquest aire d'heroïcitat i trobem que la novel·la naturalista està plagada de suïcides, plagada. De fet, n'hi ha més fins i tot que la novel·la romàntica, tot i que el romanticisme es lligui molt més al suïcidi. I per què? Doncs, com sabeu, el naturalisme tenia aquesta idea d'examinar la naturalesa humana d'una forma molt científica i, sobretot, la naturalesa humana amb els elements més sòrdids. És a dir, es fixaven més en aquells elements que podien ser més sòrdids, més morbosos, d'herència genètica. Aleshores, per descomptat, han de tractar un tema com és el suïcidi, però ho fan defugint d'aquesta gran grandiloqüència, aquesta gran exageració, sinó que, per exemple, el suïcidi se sol explicar molt habitualment des de l'herència genètica. És a dir, apareixen personatges que s'acaben suïcidant i això s'explica genèticament perquè tenien familiars que s'havien suïcidat, perquè tenien familiars que patien de bogeria, etc. Per tant, es fa molt d'èmfasi amb el context que viu el personatge, amb la seva herència. Hi ha la novel·la naturalista que ja he esmentat, que és La culpa de l'Ave Muguet, de l'Émile Zola, en què precisament es diu que Albine, la protagonista, té una herència moral o genètica de suïcidi perquè el seu pare ja s'havia suïcidat. Per tant, es justifica d'aquesta forma la seva mort. Albine s'acaba matant, com dèiem, perquè s'enamora d'un sacerdot i el sacerdot no la pot correspondre de la forma que ella voldria i s'acaba matant.
Faig esment també a l'etapa del modernisme, i el modernisme, de fet, angloamericà, perquè ha tingut una gran influència en tota la ficció del segle XX. És a dir, no tant el modernisme català o com l'entenem aquí, sinó l'angloamericà. I la manera com concep el suïcidi segurament és la que més està prefixada en la contemporaneïtat i en Mercè Rodoreda. La crítica coincideix a ressaltar que el suïcidi modernista és sobretot ambigu. És a dir, com ja succeïa en el realisme, no sabem per què els personatges moren, sempre és com una cosa estranya, amagada fins i tot, que es pot interpretar de moltes formes diferents. Sol ser un personatge que viu en una societat alienada, en una societat despersonalitzada, i aquesta ambigüitat, de fet, també sol ser propiciada per la focalització interna de la veu narrativa, ja que s'utilitzen tècniques emergents com pugui ser el flux de consciència, tècniques que Rodoreda també va anar experimentant. I una de les autores modernistes més transcendents en els estudis sobre suïcidi i literatura és Virginia Woolf, on a les seves obres apareix recurrentment el tema del suïcidi i normalment s'hi fa un vincle vital amb ella, ja que la Woolf es va acabar suïcidant. Tanmateix, és més interessant basar-nos en la seva obra i, per exemple, veure com els mites de la masculinitat, i això és una idea que apunta Lake, els mites de la masculinitat a Virginia Woolf solen comportar el suïcidi tant de personatges masculins com femenins. Tota una sèrie de rols i estereotips masculins solen conduir a la mort dels personatges. Virginia Woolf també és un dels grans referents de Mercè Rodoreda. Aleshores, ja en la contemporaneïtat, ens trobem que la mirada cap al suïcidi se sol fer de dues vessants, com anem veient, sobretot des d'una mirada sociològica i des d'una mirada psicològica. Per una banda, des d'aquesta mirada sociològica, té molt d'èxit l'obra de Durkheim, que se diu El suïcidi, on posa èmfasi en el suïcidi com un desencadenant d'uns fets socials. I, de fet, proposa que és el grau d'integració de l'individu en el seu grup allò que predisposa a cometre tal acte. Per tant, són les dinàmiques col·lectives el que pot generar el suïcidi. D'una altra banda, també tenim que des de la psicologia es complementen aquestes teories sociològiques fixant-se en la corporalitat i en l'estat mental i es tendeix a contradir la consideració psiquiàtrica del suïcidi com a una conducta patològica. I és des d'aquestes dues vessants que sol aparèixer el tema a la literatura contemporània. Aleshores, tenim que la mirada a l'obra de Rodoreda no es pot deslligar d'aquests vincles intertextuals de tots aquests textos que hem anat veient. El cert és que, i ara ja ens endinsem en el que queda de conferència en l'obra de Rodoreda, el cert és que a l'obra de Rodoreda el tema del suïcidi és una constant. I és sempre, contínuament, a tota la seva obra. Ai, això hauria d'haver passat abans. Aquesta és la taula de les seves novel·les, on veiem, he posat els personatges que es suïciden, que intenten suïcidar-se, que pensen en el suïcidi, i veiem que comença des de les primeres novel·les no reconegudes, Soc una dona honrada, El com no pot fugir, fins a La mort i la primavera, que és la seva darrera novel·la, la novel·la inacabada. De fet, és més fàcil comptar a quines obres no apareix el suïcidi. Hi ha dues novel·les, d'aquestes novel·les primerenques de Rodoreda, on certament no apareix el suïcidi, tot i que sí que se'n fa algun esment. Un dia en la vida d'un home no apareix explícitament, però sí que el personatge es mostra molt desencantat de la vida, amb un tedi molt fort, i en el cas de Crims sí que ja és una novel·la més de caire policíac i humorístic, on sí que el tema del suïcidi queda abandonat. Però a la resta de l'obra sí que apareix contínuament el tema. Jo el que he fet, a partir d'aquest corpus i de veure aquesta reiteració i aquesta obsessió o aquesta èmfasi que fa Rodoreda amb el suïcidi, el que he fet és plantejar-me, d'acord, i el suïcidi a Rodoreda sempre es tracta de la mateixa forma? El suïcidi a Rodoreda sempre significa el mateix? Com l'elabora el tema? Ho fa igual des de Soc una dona honrada a La mort i la primavera? Definitivament no. És a dir, el tema evoluciona i va canviant al llarg de tota la seva trajectòria literària i per fer
3 blocs molt genèrics. Jo el que he fet és... Bé, això són els contes on també apareix el suïcidi, que són moltíssims. Jo el que he fet és fer com a 3 blocs, que de fet coincideixen més o menys cronològicament amb la seva trajectòria, i m'he fixat que en cadascú d'aquestes etapes el tema del suïcidi es tracta amb una tendència determinada. A les obres de joventut, les protagonistes el que fan sobretot és expressar una necessitat molt forta de viure, una mica com Madame Bovary. Sí, són personatges bovàrics, de fet. És a dir, personatges que volen viure intensament, que volen viure l'amor, que volen viure plenament, però com que no ho poden aconseguir, doncs veuen la mort com una fugida. A les obres d'exili, el que he detectat és que normalment els personatges el que fan és volen desfer del seu cos. És a dir, que el cos funciona com un espai que encarna totes les opressions que senten aquells personatges i que, per tant, intenten agredir el seu cos com una manera de deslliurar-se d'aquestes opressions. I, finalment, a les obres del retorn, tot i que cronològicament balla una mica, m'he fixat com el suïcidi sol anar lligat a una voluntat de transformar-se, normalment de fer-se naturalesa, és a dir, de fusionar-se amb alguna cosa més gran, sí? Ara posaré una mica d'exemples amb el que tinc de temps perquè vegeu una mica més aquesta classificació i us pugui convèncer que això és així, d'acord? A les obres de joventut, que són les que Rodoreda publica entre el 32 i el 38, on tenim Soc una dona honrada, El com no pot fugir i l'home, tenim uns personatges que són unes noies joves que estan en conflicte amb el seu entorn i que de fet sempre intenten mirar de fugir-ne, però tot i que fugin del seu entorn, això no posa fi als seus problemes i com que no poden fugir físicament, doncs intenten fugir per mitjà de la mort. En aquestes obres es construeix tot un imaginari que després Rodoreda anirà desenvolupant al llarg de tota la seva vida. Els personatges són femenins, reflexionen constantment sobre la vida i la mort, necessiten viure intensament i a poc anem veient com Rodoreda va depurant l'estil, perquè en Soc una dona honrada, per exemple, hi ha passatges on pràcticament sembla el dietari personal de Rodoreda. De fet, Rodoreda en aquella època escrivia un dietari personal i hi ha passatges que són molt iguals, que per tant són molt viscerals, que estan molt poc depurats, i aquests temes que tracta aquí, de fet, els continua tractant durant tota la seva producció, però d'una forma més literaturitzada, d'una forma més estilosa, potser, per dir-ho d'alguna forma. El desig de morir ja apareix a la primera novel·la, on la Teresa, que és com una mena d'Emma Bovary, somia en viure una altra vida perquè també està casada amb un home que l'ensopeix, viu en un poble rural, i aleshores ella pensa en la ciutat, com Emma Bovary, diu, ai, si pogués fugir d'aquest poble, de la meva vida, fugir de mi mateixa, i es va planyent d'això, no? Finalment, però, no es matarà, sinó que acceptarà en resignació la vida que li ha tocat viure. A la segona novel·la, del Com no pot fugir, aquí ja sí que el desig de suïcidi és un desig molt descontrolat, on una protagonista fuig de la ciutat a un poble rural perquè ha tingut un lío amorós amb el que era el seu tutor i que, per tant, el qui l'havia d'alguna forma d'acompanyar, doncs se n'aprofita i davant d'aquesta situació tan angoixant ella fuig, no? I fa una exaltació continuada de la mort. De fet, per exemple, en aquest monòleg diu que es compara amb la natura, no? Diu, que trista és la muntanya grisa, que trista, morir-se, que bo ha de ser morir-se ara, per què hem d'esperar? Morir-se jove, ben jove, quan encara no vols deixar-te tuir pels desenganys, que tots els revolts et sotgen, anar-te'n creient que tot és bonic, que bo ha de ser de morir jove. És a dir, que és una voluntat, el desig de morir ja no només va lligat a la decepció vital, sinó també en aquest desig de no passar a una etapa adulta, que segurament serà una etapa pitjor que no que la que ella ara viu. Pretén evitar, per tant, que la mort la prengui per sorpresa
i vol reivindicar la seva capacitat de decisió. Si jo decideix que quan em mor, sóc jo la que té el control de la meva vida. De fet, la Loma, que segur que és una novel·la que ja us és molt més familiar, s'assembla molt en aquesta protagonista sense nom, de Del com no pot fugir, perquè també és una adolescent ensopida, cansada, que sempre està aferrada al seu passat, que sempre sent un desig d'escapar-se, i de fet, com a anècdota, en el personatge de l'home, fins i tot el seu nom ja és revelador de feminitat i de renúncia, perquè la protagonista s'anomena així, amb aquest nom de l'home, que és un nom molt maco, per voluntat del seu oncle, que s'imposa a tota la seva família, que la volen anomenar d'una altra manera, i diu, no, la nena s'ha de nombre a l'home, i R que R, i ell s'imposa, i la nena se n'acaba anomenant a l'home, que de fet, el nom de l'home es tret de la novel·la de Ramon Llull, de Basti Blanquerna, i l'home encarna totes les virtuts de la maternitat, perquè l'home és la mare. I el nom de l'home, de fet, té un origen que significa la mare. Per tant, ja en el personatge de l'home, simbòlicament ja aquesta referència a la submissió, perquè el nom li és imposat, no?, per aquest oncle, i també ressona a maternitat, d'acord? Però, tanmateix, l'home ja és un personatge molt més complex que les protagonistes anteriors i presenta un tret que compartirà amb les heroïnes posteriors de Mercè Rodoreda, que és la capacitat d'adaptació i de resiliència. Així com Del com no pot fugir, la protagonista s'acaba suïcidant perquè no es pot adaptar a l'entorn, l'home sí que té aquesta capacitat de resiliència, d'adaptació. Aleshores, fins i tot en situacions molt adverses en què a l'home, si us recordeu, se li mor el nebot, el seu germà l'engana, l'oncle de qui té una relació també molt complicada l'acaba abandonant, perd la casa, es queda embarassada sense estar casada, s'acaba resiliant. Tot i que pensa en el suïcidi i va pensant en el final de la novel·la, al final de tot ens diu que vol continuar vivint, és a dir, s'adapta. I això és un motiu que també faran la protagonista del carrer de les Camèlies i també la Natàlia de la plaça del Diamant. De fet, en aquestes obres, no? En aquestes obres d'exili, tenim que la fugida és un tema també molt recurrent, sí? Les protagonistes volen fugir, però és curiós veure, perquè de vegades s'ha interpretat que aquestes protagonistes tenen aquest anhel de fugir perquè Mercè Rodoreda es va haver d'exiliar i que per tant seria un eco. Però tanmateix hem vist que aquestes primeres protagonistes, que són obres que Rodoreda va escriure abans d'exiliar-se, ja sentien aquesta necessitat de fugir. Per tant, no és un eco de l'exili, sinó que això ja hi era abans i, de fet, jo diria que en aquestes novel·les la necessitat de fugir de les protagonistes està més apaivagada, és a dir, no és tan intensa. Potser perquè Rodoreda ja l'ha experimentat, aquesta fugida, ja ha partit a l'exili. De fet, en una entrevista sorprèn molt veure com Mercè Rodoreda, parlant de l'exili, diu això, que és una cosa que sobta, i diu, cit, si alguna vegada m'hi fan pensar, el veig a l'exili com una gran lliçó de vida. Ets sabut que els viatges formen la joventut, en són un estímul, una força. I això ho diu a moltíssimes entrevistes. És a dir, presenta l'exili gairebé com una aventura, com una cosa positiva. No? Dius que sobta molt, no? Dius, perquè vas haver de fugir davant una situació molt bèstia. Però ella l'evoca com una cosa que l'ha enriquida, fins i tot. El Jardí vora el mar, una novel·la que ara podem esmentar breument, recupera molts dels temes d'aquesta narrativa d'abans de la guerra i s'introdueixen temàtiques noves. Val a dir que mentre que Rodoreda escriu extensament sobre el desig que els personatges femenins senten de morir, com per exemple la protagonista de Del com no pot fugir, l'home, la Natàlia, la Cecília, és cert que en el cas dels personatges masculins que se suïciden, en coneixem molt poc l'evolució dels seus sentiments. Per exemple, en el cas del germà gran de l'home, que sabem que s'ha suïcidat, no sabem molt bé el per què, és com una ombra en el relat, és una figura nostàlgica. I en el Jardí vora el mar, el personatge de l'Eugeni, que s'acaba suïcidant, sempre se'ns mostra a través de la mirada del jardiner. Per tant, no sabem molt bé què és el que va pensant. Però, tot i que no coneguem l'evolució dels seus sentiments,
Sí que són els personatges fins a aquest moment, dins la cronologia de les obres que hem vist, sí que són els personatges on el suïcidi es representa de forma més explícita a les novel·les, mentre que en el cas dels personatges femenins, per exemple, no se'ns narrava ni com morien, ni de quina forma apareixia el seu cos, sinó que era una cosa que quedava en l'ambigüitat. Mentre que en el cas dels personatges masculins, Rodoreda tranquil·lament ho relata. De fet, per exemple, del germà de l'home ens diu, i cito, que s'havia tallat les venes amb un tros de vidre. I a Jardí vora el mar tenim una escena en què, després d'una gran festa, la família s'adona que falta una de les barques, que s'ha deslligat. I aleshores, hores més tard, la barca apareix al mig del mar i se n'adonen que l'Eugeni ha desaparegut. El cerquen però no el troben fins que l'endemà apareix a la platja. Cito, amb la cara desfeta perquè les onades l'havien fet topar tota la nit contra les roques. És una imatge molt gràfica que de fet em recorda molt a La mort i la primavera també, que l'altre dia en parlàvem. I si no és prou evident que l'Eugeni s'ha suïcidat, no? Que ha anat amb la barca fins allà, aleshores es produeix un diàleg entre la cuinera de la casa i el jardiner, on cerquen una mica la complicitat per dir tu què creus que ha passat. I és aquest diàleg en què es diu vostè s'ho creu que ha mort d'accident? Perquè clar, quan l'Eugeni el troben mort, què es fa en aquests casos? Es diu que ha estat un accident. I la cuinera, la Quima, diu vostè s'ho creu que l'Eugeni ha mort per accident? Oi que no? Jo tampoc, però si nedava com una anguila. Diu, no pot ser un accident. Tanmateix, va quedar ben entès que havia estat un accident i el van dur al cementiri entre fonolls amb capellà i creu alçada. És a dir, que l'acaben sepultant de forma cristiana, queda ben entès que és un accident i es corre una cortina endavant, no? Tanmateix, es fa molt explícit que no ha estat un accident, no? La mateixa cuinera va allà a tafanejar de dir no pot ser així. La mort de l'Eugeni és el que marca la disgregació de la família i això tindrà un ressò també en Mirall trencat, no? La mort acaba sent també el motiu de la desintegració de la família. A la plaça del Diamant, i aniré ja així àgil, ara ja, a la plaça del Diamant, que és una obra que coneixeu més i per tant no cal entrar-hi molt, sí que noto que el cos encarna tots els mals de la protagonista en el moment en què ella vol treure's la vida. El cos representa les misèries de la guerra. De fet, no pot alimentar el seu cos. Si recordeu l'escena, veu el cos del seu fill que s'està minvant perquè no tenen menjar, perquè no tenen recursos, i es mostra l'imatge del fill cada vegada més prims, amb les costelles que sobresurt, i ella mateixa cada vegada més prima. I aleshores, davant això, ella el que fa és decidir posar fi a la seva vida, no? En aquest cos que encarna. I de fet, aquí sí que se'ns diu la manera com vol posar fi a la vida, amb selfumant. Per tant, el selfumant el que fa és cremar el seu cos. Aquesta incidència amb el mètode de la mort, que implica cremar el cos, jo ho veig com una voluntat d'aquest cos, de cremar aquest cos que encarna totes aquestes misèries materials de la guerra, no? Perquè al final el cos és material. Per tant, encarna aquestes vivències, aquestes mancances materials i és amb el que ella vol acabar. Tanmateix, ni això pot fer. És a dir, és un personatge de vegades que té tan poca agència que no pot acabar amb la seva vida. Tanmateix, al final de la novel·la hi ha una escena que jo crec que és molt simbòlica en què hi ha un suïcidi, que per mi és un suïcidi simbòlic. Si ho recordeu, és l'escena en què ella s'alça a la meitat de la nit, ho recordeu, cap al final, ella s'alça a la meitat de la nit i agafa un ganivet. Aquesta escena, tot i que en cap moment es diu, clarament fa referència, hi ha un eco, a mi em fa pensar com a lectora de dir què farà amb aquest ganivet, perquè s'està alçant a la meitat de la nit amb un ganivet i comença a vagarejar com un espectre. Veu uns llumets blaus, que en diferents novel·les de Rodoreda els llumets blaus representen la mort, representen les ànimes dels morts, i va avançant fins a la seva casa antiga, on posa el nom de Colometa a la paret amb el ganivet. Per mi això és com una mort simbòlica de la Colometa, no és un suïcidi de la Colometa que ella escriu a la paret.
d'acord? Aleshores, d'alguna forma, la Colometa es suïcida, es mata, desapareix a la casa antiga i és la Natàlia, i ara aquí torna a agafar el nom de Natàlia, que pot continuar vivint, no? I va fins a la plaça de Diamant i fa aquest crit, que és un crit catàrtic, no? Que és un crit alliberador. I, de fet, quan la Natàlia torna a la casa, el seu nou marit, l'Antoni, se'ns diu que està neguitós, com si hagués passat alguna cosa dolenta. No? És a dir, es va recreant tota una escena que per mi té sentit si l'entenem com un suïcidi simbòlic. Si no, seria més difícil d'explicar. També a la novel·la del carrer de les Camèlies tenim com el cos és aquest paisatge que encarna els mals de la protagonista. La protagonista, no sé si teniu en ment la novel·la, però passa totes les penúries també materials possibles fins al punt que és violada i que s'ha de dedicar a la prostitució. Per tant, el cos torna a encarnar tots aquests mals i la protagonista, la Cecília C, en diverses ocasions agredeix contra el seu cos. Es llança de dalt a baix de les escales, s'autoagredeix, es fa mal. És a dir, que també fa aquest intent d'alliberar-se d'un cos que es vincula en aquestes violències que ha patit per tal de sobreviure. Passam ja a la darrera etapa, d'acord? I tenim en aquestes novel·les, que són novel·les que al final ella ja anava escrivint en etapes anteriors i que per tant tenen molt d'ecos i molts de motius i molt de temes que són compartits en les novel·les anteriors. Com l'altre dia la Maria va explicar molt bé, és molt complicat fer una línia divisòria clara, no? Perquè són textos que ella anava arrossegant al llarg de la seva vida. Tanmateix, jo sí que hi veig en aquestes obres que la voluntat de morir que expressen els personatges serà més que mai l'anhel de tornar enrere en el temps, a un món de la infantesa o fins i tot a un estadi anterior de la infantesa, perquè els personatges de Rodoreda sempre somien a la infantesa, però en aquest cas somien més enllà de la infantesa, és a dir, a un món natural, en aquell món d'abans de néixer. De fet, de vegades pensen fins i tot en l'úter matern i en el que havia abans de l'úter matern. La mort és l'única sortida que pot evitar que el temps passi, que el temps ho degradi tot i permet aconseguir aquesta evasió que desitgen. En el cas de Mirall Trencat hi ha dos personatges que se suïciden, que són la Bàrbara i la Maria. Les dues morts són molt potents dins l'obra i representen una sortida desitjada enfront d'un món que no es pot comprendre i d'un món que està mancat d'amor, que és un món on hi ha molt poc amor. En el cas de... Bé, aniré resumint perquè si no em donarà temps, però quan els personatges es maten en aquest cas també fan plantejar als personatges que l'envolten quin sentit té la vida, és a dir, que són suïcidis que d'alguna forma tenen un eco en els altres personatges. En aquesta novel·la de Rodoreda ja no tenim la típica protagonista arquetípica que desitja morir, sinó que tenim una munió de veus de personatges que se van oposant uns als altres. En el cas de la mort de la Bàrbara és una violinista que coneix el Salvador Valldaura quan es troba a Viena. La Bàrbara s'acaba llançant al riu, s'acaba suïcidant. I això sempre perdurarà en el record del Salvador Valldaura. La Bàrbara, quan mor, es vesteix de negre, es vesteix de dol. I aquests petits elements, d'alguna forma ritualitzadors, es van incrementant també a mesura que avancen les obres de Rodoreda. De cada vegada trobem més elements en forma de ritus, no? Fins a arribar a la mort i la primavera. Per exemple, el Salvador Valldaura encarrega que a la Bàrbara li portin unes violetes cada dia. Aquesta flor, les violetes, que és un dels símbols de més relleu de la novel·la, es vincula sempre amb el suïcidi i amb la mort al llarg de l'obra de Rodoreda. De fet, apareix a moltes altres novel·les. La Bàrbara es posa les violetes al pit i després també aquestes violetes les portarà la Teresa Goday, que serà la dona del Salvador Valldaura. Una mica el que fa el Salvador Valldaura és continuar l'amor amb Teresa Goday que no ha pogut completar amb Bàrbara perquè Bàrbara s'ha suïcidat. Hi ha un altre personatge, i aquest encara és més interessant, que se suïcida a Mirall Trencat, que és la Maria. La Maria se suïcida quan descobreix que és la germana de sang del Ramon, de qui ella n'està enamorada. Aleshores, aquest incest, sí, i això ressona molt també a mite, no? On l'incest sempre és castigat,
Doncs aquest incest que la Maria veu que cometrà, la impossibilitat d'unir-se amb el seu germà de sang, li acaba desencadenant la voluntat de morir. Aleshores, la Maria el que fa és vestir-se amb una camisa de dormir blanca. Així com la Bàrbara havia triat el color negre, la Maria escull el color blanc com si fos de núvia, perquè la Maria encarna la puresa, no? En contrast amb la Bàrbara. En un darrer passeig pel jardí, de fet, la Maria troba una violeta, és a dir, torna a aparèixer aquesta flor, i el que fa, cito, és posar la violeta als llavis, la replegar amb la llengua i se l'empassar. En aquesta imatge de la Maria empassant-se la violeta, jo hi veig també un símbol com la mort ja comença a formar part d'ella mateixa. No? Diu, si no, per què s'ha d'empassar aquesta violeta? I aleshores el que fa és llançar-se de dalt a baix de la teulada de casa seva sobre el llorer, on mor desagnada. I cito, diu, el llorer, fullat sota seu, que el vent feia gronxar, semblava un mar d'aigua negra. Una taula es desprengué i un peu li relliscà. En el moment de tirar-se dalt a baix, li sortí un gemec de la boca oberta. És una mort que, de fet, pot evocar la de l'Eugeni de Jardí vora el mar, que mor també ofegat pel record d'un amor de joventut. En el cas de Maria, aquesta mort també és ben explícita perquè ens mostra com del llorer cau regalims de sang. Per tant, també és molt clara. I, de fet, a la novel·la, tot i que està explicada en tercera persona, hi ha un capítol que és l'únic en què apareix narrat en primera persona, que és el fantasma de Maria, que continua en el jardí després de morta perquè no vol marxar d'aquell espai, que és l'espai on ella s'ha suïcidat, i continua vagant allà, continua formant part d'alguna forma d'aquest món vegetal que és el jardí, i vol perpetuar-se en aquesta etapa i en aquest espai. Ja acabant, a quanta guerra de l'Adrià, per mi s'accentua moltíssim més aquesta idea de transformar-se en natura que ja hem vist a Maria, de Mirall Trencat. La Maria de Mirall Trencat el que fa és llançar-se a sobre del llorer, per morir, es queda enganxada a sobre d'un llorer, és a dir, és una mena de fusió amb l'arbre, i després roman en el jardí com a fantasma. Aquesta transformació en natura és moltíssim més clara en el cas de Quanta guerra, on el protagonista, l'Adrià, que està a la guerra, decideix fugir. I davant les atrocitats, el que fa és voler convertir els cossos dels morts en arbres. I com ho fa? Els planta. És a dir, agafa els cossos dels morts, els enterra i d'allà en neixerà un arbre. Per tant, hi ha aquesta idea de que el cos es pot transformar en planta, es pot transformar en vegetal. Però és que, de fet, l'Adrià és un personatge ell mateix ja molt lligat a la natura, perquè en diferents moments ja expressa la seva voluntat de plantar-se i de ser arbre. Sí? De fet, hi ha un passatge en què diu, i cito, a la nit em vaig plantar. Després de fer un sot molt fondo al peu de l'avellaner, m'hi vaig ficar i em vaig cobrir de terra fins als genolls. Havia dut la regadora plena d'aigua i em vaig regar. Volia que em sortissin arrels, ser tot branques i fulles. És una imatge molt poètica on ell explica que es planta i que, per tant, es vol transformar en vegetal. Tanmateix, Quanta guerra, aquesta transformació en natura no és sempre plàcida, sinó que al final de la novel·la la transformació en natura és abrupta, és violenta. I és així en el personatge d'Eva, que és l'estimada de l'Adrià, és la seva enamorada. I l'Eva mor perquè una sèrie de soldats la violen i li claven una branca i diu textualment allà on neix la vida. Sí? Li claven una branca. I és així com troben el cadàver de l'Eva. És a dir que, simbòlicament, és una transformació, una fusió amb la natura del tot violenta, no? Perquè és una branca que s'insereix en el cos de la noia. I aleshores el que fa el protagonista, el que fa l'Adrià davant d'això, és cremar tota la natura que hi ha en aquell entorn, cremar el bosc que hi ha en aquell entorn d'on s'ha trobat el cadàver. És, per tant,
una visió de la natura molt més obscura que la que havíem vist fins a aquest moment. No? És una transformació amb natura molt abrupta que jo crec que connecta, és a dir, ja és l'enllaç amb la mort i la primavera, on la transformació amb natura és també una transformació violenta, perquè, si recordeu de la setmana passada, en aquest poble la gent té per costum que a l'hora de morir se't fiqui dins un arbre amb ciment perquè l'ànima no s'escapi i, per tant, d'alguna forma et transformis en arbre. Per tant, és una transformació també violenta que connecta amb aquesta de quanta guerra. La mort i la primavera, com que la Maria ens la va explicar tan detalladament la setmana passada, no hi entraré gaire, però és una obra en què el tema del suïcidi hi apareix de forma, en alguns moments s'ha dit de forma ritual, tot i que això s'ha posat una mica en dubte i no sé si la Maria estaria d'acord perquè sé que el tema del ritual doncs, no acaba d'encaixar, però sí que sembla que hi ha tota una sèrie d'elements que acompanyen el fet de la mort. De fet, a la mort i la primavera, la mort, el ritual de la mort, és l'apogeu d'una preparació que ja havíem anat percebent en les novel·les anteriors. De fet, hem dit, per exemple, que a Mirall Trencat la Bàrbara es vesteix de negre. Això és com una mena de ritual davant el fet de morir. Però si a les obres anteriors el ritual de la mort normalment es feia ressò a unes convencions socials que compartim, com pugui ser l'ús de la vestimenta obscura, els accessoris religiosos, les típiques notes d'acomiadament, en el cas de la mort i la primavera, l'autora es desfà d'aquestes convencions que normalment ens serveixen per enfrontar la mort i crea un ritual que és extern en el nostre costum, tot i que sí que hi ha certs ecos, com pot ser la creu amb què s'obrin els arbres que faran de taüts. Això té un aire de primitivitat que deixa una mica aquesta sofisticació pròpia de la nostra societat a l'hora d'encarar la mort. Crec que aquesta transformació agressiva de la mort i la primavera connecta, com us deia, amb la d'Eva de quanta guerra. De fet, la mort i la primavera, el poble el que vol és suprimir el desig de les persones i, per tant, fa aquesta cerimònia per poder controlar la seva mort. En el cas del protagonista de la mort i la primavera, quan sent que el desig neix dins ell i que, per tant, el poble el condenarà en aquesta mort per tal d'apaivagar-li el desig, l'única forma que troba per evitar que li extirpin el desig és matar-se, de forma que el seu suïcidi és una revolta contra aquest ordre imposat en el poble, contra aquests rituals que obliguen a morir cruelment, i és, a més, una voluntat d'assolir la llibertat, d'escollir com morir, perquè ell mateix es fica dins el tronc de l'arbre. A més, en aquesta novel·la apareix un dels grans temes de Rodoreda, que és la mort i la conseqüent renaixença de la vida que en el títol ja s'intueix. És un tema que sempre havia estat present perquè la idea de vegetació que mor i reneix sempre és present a Rodoreda, però en aquest cas s'incideix molt en la regeneració de les plantes, en el cicle de les estacions i, de fet, el protagonista acaba reproduint el ritu dels rius, per exemple, i tota una sèrie d'elements que es duen fent durant molt temps. Repeteix, per exemple, les accions del seu pare. Tanmateix, aquest etern retorn que subverteix l'esdevenir de la història i la linealitat de la narració és truncat perquè en el cas del nostre protagonista decideix posar fi en aquesta tradició, decideix posar fi en aquests ritus i matar-se ell mateix, portar a terme el seu suïcidi amb les seves pròpies mans i no que sigui el poble agressor el que el conduesqui a la mort. De fet, és un suïcidi que ressona molt, aquesta llibertat davant de la mort, que ressona molt amb molts dels textos que hem comentat. En conclusió, en els escrits de Mercè Rodoreda, crec que s'inscriu un desig, una voluntat molt forta vers, tot i que hem parlat de mort contínuament i de suïcidi, jo tinc la idea que, en realitat, a la seva obra hi ha
un desig molt fort de portar una vida plena i lliure. És a dir, que és una obra vitalista fins i tot, no? on hi ha unes ganes molt fortes de viure. El que passa és que constantment es posa en dubte que això sigui possible. Que aconseguir una vida plena i lliure sigui possible. I l'autora, de fet, situa sempre els seus personatges en situacions molt límit, des dels desenganys amorosos, la misèria material, la violència extrema, els maltractaments, la guerra, que fan que qüestionin aquesta voluntat de viure i que, de fet, concebin la mort com una fugida davant tot això. I com diu, i retorno al començament, el personatge de Mateu de la plaça del Diamant, i que crec que es pot aplicar a tots aquests, o molts d'aquests personatges que hem comentat, jo crec que Rodoreda realment pensa aquesta sentència i comparteix aquesta sentència que diu el Mateu, que és més val morir que viure lligat i presoner. I ja està. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Si tinc alguna pregunta. M'he passat una mica, per tant, potser té preguntes ràpides. Sí. Moltes gràcies, Irene, per aquesta exposició tan estimulant, tan plena d'idees i de ressonàncies. Jo crec que sí, que podem obrir un breu torn de preguntes. Si n'hi ha moltes, m'ho faràs com a moderadora per agilitzar-ho. Bé, preguntes o comentaris? En referència en aquest vincle que has establert en la Divina Comèdia, no sé si coneixes el pròleg d'en Pere Jaume, que precedeix una adaptació del Vers Roig de La mort i la primavera, en el qual també en parla i compara escenes de La mort i la primavera amb diversos cants, i ell en concret fa referència sobretot a la carnalitat d'aquest univers de Rodoreda de La mort i la primavera, en contraposició en aquests morts arboris més sangonosos, no? Bé, fa una cosa bastant poètica que vos la recomano si no heu llegit aquest pròleg, perquè és molt guapo i Pere Jaume és molt bon autor, també. Sí, el tinc present i sé que tu ets l'expert en Pere Jaume, per tant, quan m'hi endinsi ja et contactaré també. I després jo tindria una pregunta, si la puc plantejar. Aquest tema del suïcidi a Rodoreda, de vegades és un tema secundari, com un leitmotiv així constant, però qualque obra en concret ha estat una peça molt important a la trama argumental, o no? O és més aviat... Sí, és a dir, és cert que sembla... Normalment és un episodi. És a dir, normalment és un episodi, però per mi no és un episodi atzerós, sinó que al llarg de la novel·la, és a dir, les novel·les de Rodoreda estan molt pensades. Tot i que tingui aquell llenguatge que sempre es diu un llenguatge parlat, un llenguatge viu, són novel·les molt pensades, molt depurades, molt sofisticades. I jo sí que, tot i que el suïcidi només sigui un episodi, sí que veig rastres o elements al llarg de tota la novel·la que hi remeten en aquest suïcidi. Des de les violetes, des de les flors, que potser ja apareixen al començament de la novel·la i que després es revelen com un símbol de la mort, fins a petits comentaris de personatges, petites referències... És a dir, que per mi, realment, a la majoria d'obres el suïcidi és un tema central, tot i que sigui aparentment una cosa perifèrica. Pensa en Balomen, que dius, d'acord, el suïcidi explícitament només apareix en el seu germà, que se suïcida explícitament, però després veiem com això és un eco que va ressonant durant tota la novel·la i que ell al final es planteja si fer com el seu germà o no, i de fet ella ho expressa, diu, què faig? Faig com el meu germà o no? Que és el que va fer el seu germà, es va suïcidar. No, és una cosa que per mi va acompanyant sempre al llarg de l'obra. Moltes gràcies, Irene. De res, Maria. Més preguntes? Bé, si no hi ha més preguntes, tancam l'acte. Agraïm un dia més la feina de tot l'equip que l'ha fet possible. Us agraïm a vosaltres l'assistència
I recordem que aquesta ponència s'ha enregistrat i que la podreu recuperar i, si voleu, compartir a partir de dilluns, que és quan es penjarà al canal de YouTube de l'Ajuntament de Manacor. I esperam tornar-vos a veure la setmana que ve, en què, bé, me toca a mi impartir la conferència i ja està, que vagi bé.